Bé, jo us parlaré de la desinfecció d'aigua. Tots estem acostumats a obrir l'aixeta i que hi surti aigua potable, però hi ha 785 milions de persones que no tenen accés a aigua potable. I això què comporta? Doncs que hagin de beure aigua possiblement contaminada i que es posin en risc de patir malalties i de fins i tot la mort. De fet, hi ha 7 persones que moren cada dia a Europa degut a malalties diarreiques a causa d'aigua contaminada i de sanejament inadequat. Aquestes malalties estan causades per la presència de microorganismes en l'aigua. De fet, aquesta situació pot anar pitjor degut al canvi climàtic, l'augment de població i la contaminació, que faran que disminueixi la disponibilitat d'aigua i que augmenti el risc de malalties. Per tant, és molt important tractar l'aigua i fer-la arribar a tothom. Les tecnologies de desinfecció actuals tenen alguns inconvenients. Per exemple, la cloració pot generar subproductes tòxics clorats. L'ozonització té un alt cost i també pot generar subproductes tòxics. I la radiació ultravioleta té un alt cost energètic i els microorganismes es poden reactivar al cap d'un temps. Per tant, és necessari desenvolupar tècniques de tractament i desinfecció de l'aigua que complementin les que ja existeixen, que tinguin un baix cost i també que siguin descentralitzades, per tant, que puguem arribar a les zones més rurals. I aquí és on entra en joc l'electroquímica, com ja us han parlat. I nosaltres treballem amb les esponges de grafè. Aquí a la diapositiva podeu veure el reactor que nosaltres fem servir al laboratori, que té 2 de les nostres esponges a dins. L'aigua entra per baix contaminada, passa a través de les esponges on hi ha el tractament, on hi ha aquest corrent elèctric, i surt per dalt tractada. I com heu anat veient, cada un de nosaltres adapta aquestes esponges a les nostres necessitats, a la nostra aplicació. En el meu cas, al meu ànode hi fico òxid de manganès, perquè és abundant a l'escorça terrestre i té un baix cost. També té una alta activitat catalítica. I què vol dir això? Doncs que afavoreix algunes reaccions, com podria ser l'oxidació dels contaminants. Al càtode hi poso grups nitrogen, perquè afavoreixen la producció d'oxidants. I aquests oxidants són molècules que es generen al nostre sistema que poden reaccionar amb els nostres contaminants i eliminar-los. I tot això ho faig servir per tractar l'aigua de l'aixeta amb bacteris Escherichia coli, E. coli, amb 3 corrents elèctrics diferents. Això ho podem veure en aquest gràfic, on en l'eix X podem veure el corrent aplicat en el meu sistema, 3 corrents diferents, i en l'eix Y podem veure l'eliminació d'aquests E. coli. A mesura que aneu augmentant el corrent, augmenta la inactivació. I això té molt sentit, perquè estem posant més energia en el sistema, hi ha més reaccions i més inactivació. Però, com us he dit, un dels problemes és que aquests bacteris es puguin reactivar i tornar a créixer. Per tant, vam guardar totes les mostres durant una nit i les vam analitzar el dia següent. Això ho podem veure en aquest segon gràfic, on en blau fosc hi ha l'eliminació deguda al tractament electroquímic i en blau clar hi ha l'eliminació deguda a aquest emmagatzematge. I com podeu veure, en els 3 casos, l'eliminació augmenta. En el corrent més alt passem de 2 logaritmes d'eliminació a 4,7 logaritmes d'eliminació. I això vol dir que els nostres bacteris no es recuperen, sinó que continuen inactivant-se. Perquè tenim un dany irreparable. El nostre tractament electroquímic està causant un dany irreparable a la membrana dels nostres bacteris. Per tant, no es recuperen. I això com passa? Com passa aquest dany? Doncs a través de 2 mecanismes. El primer són els oxidants que se'n generen al nostre sistema, que poden inactivar aquests bacteris. Principalment, en el nostre cas, són els radicals hidroxils i l'ozó. Però l'altre mecanisme, que és el principal, és l'electroporació. I l'electroporació és que en el nostre sistema, en les nostres esponges, es crea un camp elèctric. Aquest camp elèctric fa que els nostres bacteris, en la seva membrana, es creïn un seguit de poros que el material que tenen els bacteris a dins, el material intracel·lular, surti cap a fora i aquests bacteris s'inactivin. Això ho vam poder veure amb imatges de microscopia. En la imatge A tenim un bacteri abans del tractament, un bacteri amb la membrana íntegra. I en la imatge B tenim un bacteri després del tractament, en el que es pot veure aquest material intracel·lular anant cap a fora i inactivant-se. Doncs en aquest cas hem utilitzat la nanotecnologia per la desinfecció d'aigua. Les esponges de grafè inactiven irreparablement els E. coli d'aigua de l'aixeta sense generar subproductes tòxics clorats que podrien ser un risc per a la nostra salut. Moltes gràcies.